La pregunta del meló. Què tenen en comú una síndria amb l'Índia? Quedeu-vos amb mi per descobrir-ho. Tant les síndries com l'Índia són temes d'actualitat per raons molt diverses. Les síndries, perquè ara comença a fer calor, serà temporada d'aquesta fruita i vindrà molt de gust. A més, la síndria s'ha fet servir com a símbol per Palestina, atès que els seus colors són els mateixos que els de la bandera d'aquest país. L'Índia, actualitat per moltíssims motius. Fa poc, la setmana passada, es va acabar la seva maratoniana campanya de votació de 40 dies i, a més, és un país que l'any passat es va convertir en el més poblat de tots. Però jo no vull parlar d'actualitat, jo sóc filòleg i del que jo vull parlar és d'etimologies. Si anem al Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana de Joan Coromines, veurem que síndria, xíndria, sandia en castellà, prové de la paraula àrab sindiya, que no significa res més que de la província, de la regió, més ben dit, del Sindh. I què és això? Doncs l'actual província del Sindh es troba al Pakistan, concretament a les ribes del riu Indus, que és el riu que d'alguna manera obre la porta de l'Índia a tothom qui entra per via terrestre des de l'Orient Mitjà, siguin àrabs, perses o grecs antics. Si aquesta regió es diu d'aquesta manera, no té cap secret, simplement és el nom sànscrit, prové del nom sànscrit del riu Indus, que no és cap altre que Sindhu. Sindhu en sànscrit significa riu, i tant Sindh com Índia tenen el mateix origen. De la paraula sànscrita Sindhu, que és el nom del riu que banya la regió del Sindh, per evolució en la regió, en la regió del Sindh, en Sindhi, doncs va sortir aquesta paraula, el nom de la regió que és banyada per aquest riu, que és Sindh, que a l'època medieval, quan els àrabs hi van arribar, van mantenir-ne el nom i de la fruita que era típica d'aquella regió li van anomenar del Sindh, o sigui, Sindiya, que després d'aquí és d'on sortirà síndria. A més, aquest nom, el nom d'aquesta regió, més ben dit, més que a més, antigament, quan els perses antics hi van arribar, van adaptar la paraula sànscrita Sindhu a la seva llengua i la van anomenar Hindu. D'aquestes formes perses és d'on més endavant sortirà la forma hindi, que és la llengua oficial a l'Índia juntament a l'anglès, oficial a tot el territori nacional, la més parlada també, no pas l'única, però la més parlada, hindi, i hinduisme, no? Que fa referència a la religió pròpia de l'Índia, no pas l'única, però sí la majoritària i la que en principi doncs, podríem dir que s'ha originat allà. Aquestes són paraules que provenen del persa, però quan els perses van entrar en contacte amb els grecs van adaptar la paraula persa hindu, estem parlant d'època arcaica, o sigui, entre els segles 8-5 abans de Crist, s'adapta aquesta paraula al grec i es perd l'aspiració, o sigui, de hindu surt Indos. És el riu Indus, que en llatí serà el riu Indus, que és amb el nom amb el qual es coneix en català. Indo, en castellà, que també prové del llatí. De Indus és d'on prové Índia, indi, indià, tantíssimes paraules que a més després s'aplicaran a Amèrica quan els europeus hi arribin. Llavors, tant la xíndria com Índia, en última instància, provenen de la paraula sànscrita Sindhu, que significa riu. Això és el que us volia explicar avui. Si us ha agradat, doncs ja sabeu què és el que heu de fer. Doncs posar un m'agrada, compartir aquest vídeo i gaudiu del cap de setmana.